Transferència amb essència de lavanda. Vam aprendre com transferir la tinta d'una imatge impresa en un suport per pintar amb oli essencial de lavanda, descrivint les seues propietats i els passos necessaris per a realitzar aquesta pràctica. Per a aconseguir els nostres objectius, recorrerem aquest itinerari. La transferència implica traslladar la tinta d'una imatge verge des d'un suport anterior, normalment una impressió digital, a un suport nou, receptor. La seva aplicació en el camp de l'art involucra termes especials sumament tecnificats, ampliant el repertori de solucions i mètodes. Existeixen diversos tipus, entre els quals els més habituals són transferència amb adhesiu en fred, transferència tèrmica i transferència al dissolvent. En aquesta ocasió ens centrarem en l'última, que té com a característiques principals la seva subtilesa, l'absència de relleus i de residus adhesius. El seu bon resultat depèn de la qualitat i contrast de la tinta i la permeabilitat del paper en la impressió digital, el tipus i estat del suport receptor, la subjecció i bon contacte d'ambdós durant la fase d'exercir pressió, l'eficàcia del dissolvent i la metodologia en la seva aplicació. En la impressió de partida, la tinta és una mistura seca de pigment encapsulat en una resina sintètica, per la qual cosa, generalment, s'utilitzen dissolvents derivats de petroli, capaços de fluidificar-la recuperant la seva adhesivitat per un temps per obtenir un bon registre. En general, aquests preparats solen ser bastant tòxics, irritants i danyosos, tant a nivell cutani com respiratori. Així sorgeix el nostre interès per intentar substituir, en aquest cas amb essència de lavanda, els perillosos hidrocarburs emprant altres materials més naturals i innocus respecte a l'usuari i medi ambient. Els olis volàtils, olis essencials o simplement essències són les substàncies aromàtiques causants de les fragàncies de les flors. Pertanyen quasi en exclusiva al grup dels terpens i només són tòxics en cas de sobredosatge. El mètode d'obtenció més freqüent de l'oli essencial de lavanda és la destil·lació de les seues flors. S'utilitza principalment en perfumeria, farmàcia i medicina, amb aptituds relaxants, conservants, antibacterianes, antifúngiques i cicatrissants, un to groguenc i una marcada olor. També el comercialitzen diverses marques de productes per a les belles arts, sent molt menys dens que l'oli de llinosa i menys volàtil que l'essència de trementina. En la pintura al tremp es pot emprar com a additiu, en molt petita proporció, parlem de gotes, com a emulsionant, conservant, espessidor i retardador, prolongant la manipulació i augmentant l'untuositat de la pinzellada. També s'usa avui dia com a alternativa dissolvent en la neteja dels pincells i comercialment es publicita també com a diluent en les pintures oliresinoses en substitució de la trementina. No obstant això, per preservar l'estratigrafia, nosaltres no recomanem la seva utilització en aquest últim cas, per perjudicar-la a causa precisament de la seva lenta evaporació, com adverteixen experts en tècniques pictòriques de la talla de Max Derner i Ralph Mayer. No obstant això, com a dissolvent en la transferència, sí que ho considerem una opció practicable, interessant i ecosostenible, de major eficàcia que la trementina, tot i que amb un cost econòmic bastant més elevat. Per realitzar aquesta transferència necessitarem impressió digital, si es prefereix, amb la imatge reflectida horitzontalment, essència de lavanda, una superfície receptora, suport de la pintura, porosa i magra, no greix ni plàstica. Respecte als materials de suport, mostrarem tres exemples diferents. Les eines que usarem són un pincell per aplicar el dissolvent, cinta de carrosser, eina roma per fregar. Opcionalment, es pot usar la pressió d'un tòrcul. És convenient procurar una bona ventilació limitant la concentració en l'ambient durant la pràctica. A més, emprarem guants aïllants per prevenir una sobredosi per absorció cutània.
A continuació, veurem la seqüència d'operacions en realitzar la nostra transferència. En primer lloc, preparem les impressions i, si ens convé, retallem cada imatge per poder transferir-les més còmodament. Opcionalment, mesurem i marquem amb llapis per situar la impressió en el suport. Amb una mica de cinta, intentarem que no es desplace en fregar damunt. I una vegada decidida la composició, fixarem damunt la imatge impresa boca avall. Humitegem amb un pinzell per darrere amb l'essència de lavanda i freguem amb un objecte rom, com una plegadora, una cullera o el mànec d'unes tisores. De tant en tant, alcem el paper amb cura, per observar com va transferint la tinta i on insistir. Repetim el procés fins a acabar de transferir la imatge. Aquest procediment dona resultats bastant subtils. Si en revisar observem que la tinta no ha passat prou, es pot tornar a humitejar amb essència i tornar a fregar, assegurant-nos de col·locar-la en la seva posició original. Com que és més suau i emolient que altres dissolvents, l'essència de lavanda pot aplicar-se també per la part tintada de la impressió digital, sense gargotejar-la. Així es ablaneix millor el tòner. Com és oliosa, és fàcil que la cinta adhesiva s'acabi desfagant o que un excés d'essència produïsca un halo oliós. Aquests són els resultats que hem obtingut sobre els diferents materials de suport. En la transferència de lavanda, és convenient usar una impressió nítida, no pixelada ni borrosa, en blanc i negre sense degradats. La impressió ha de ser recent i de tòner preferiblement. Si ens interessa mantenir la posició original, ha d'estar reflectida horitzontalment. Per obtenir contrast i precisió, el fons ha de ser lluminós. Una vegada seca, es pot protegir amb vernís o pintar sobre ella, sempre amb cura de no dissordre-la. Hem après a transferir la tinta d'una impressió digital en un suport per pintar utilitzant oli essencial de lavanda, millorant amb aquesta opció alguns paràmetres en seguretat i sostenibilitat. Per tant, aquest recurs augmentarà la teua capacitat professional i la teua llibertat creativa.